és adaptar el llibre. O sigui, és el que és difícil, perquè no és un llibre gens fàcil d'adaptar, perquè són moltes pàgines i les limitacions que tenen amb el format de la sèrie són moltes. Per tant, la feina bona seva és aquesta, plasmar certes coses com ara dracs d'una manera eficient, que els efectes digitals es vegin de cinema i no de televisió, que és un dels grans canvis que ha portat Joc de Trons. I el mèrit de l'obra original és trencar les expectatives de l'espectador constantment, i això és el que ens torna bojos, no? Que no guanyin els bons és la clau de Joc de Trons per mi, perquè juga amb el fet que estem acostumats o assumim que el personatge noble acabarà guanyant al final. És que ho hem vist tantes vegades que sembla que hagi de passar, i aleshores ells el que fan és que no, que guanyen sempre els Stark, els Lannister o els Stark de tant en tant, no? Darrerament, però guanyen sempre els Lannister, Boltons, companyies, no? En algunes sèries sí, en d'altres no. I depèn bàsicament dels creadors de les sèries. N'hi ha que suposen absolutament fer cap tipus de cas del feedback de l'audiència. Per exemple, David Simon no escolta res, ell fa la seva obra i punt, i n'hi ha d'altres que no només fan cas, sinó que estan permanentment atents aviam cap on va l'audiència per ajustar, fer una mica una ficció a demanda, podríem dir. No és tan així perquè hi ha uns períodes de producció, però sí que hi ha sèries, per exemple The Good Wife, on han canviat coses quan han detectat que l'audiència no li convencien, i ho han fet en una distància de 5-6 episodis. A Joc de Trons dubto molt que l'espectador pugui tenir un paper tan gran, perquè hi ha els llibres pel mig. Aleshores, clar, fixa't que fins i tot quan els espectadors tenen molt clara una teoria que tothom ja es veu que passarà, l'acaben fent igualment. I imagino que això és perquè, clar, si els llibres s'acaba confirmant això, tampoc no poden trencar l'obra original. S'han permès les seves llicències respecte al llibre, però per una qüestió més d'economia de l'espai, que no pas pel fet que els seguidors estan pensant que tal i aleshores farem el contrari que fan ells per desconcertar-los, etc. Jo recomanaria de les que s'estrenen o s'estrenaran aquest estiu The Night Of. És una sèrie que és coproducció entre l'HBO i la BBC, que de fet és un remake d'una sèrie anglesa que es deia Criminal Justice. Està molt ben feta, realment és la història d'un noi que acaba involucrat en un cas d'assassinat que no ha comès, però totes les pistes apunten cap a ell, per tant no té cap manera de sortir d'això. Un dels guionistes és el Richard Price, ex-guionista de The Wire i escriptor de multitud de novel·les, i és una sèrie que està molt bé. Un to una mica més divertit, per exemple, tenim Brain Dead, que s'ha estrenat fa poc, que és una sèrie que especula amb el fet que els alienígenes treuen el cervell dels polítics. D'acord? Aleshores, si estem farts d'eleccions i eleccions i eleccions, és la sèrie perfecta, està feta pels creadors de The Good Wife, que ja The Good Wife tocaven aquest tema, i tenen aquesta gràcia ells, sobretot amb els diàlegs, per ser divertits. No? Una sèrie molt d'estiu o refrescant. I una que no s'ha estrenat, però que hauria de ser sobre el paper una sèrie estrella, és The Get Down, que és una sèrie que estrena a Netflix a l'agost i que té al darrere el Baz Luhrmann, que diu que porta 10 anys treballant amb això, o sigui que esperem que surti bé, que és el que fa és ficcionar el naixement del hip-hop, el punk i la música disco a la Nova York dels 70. Per tant, pinta bé, en principi. Un altre intent de Vinyl, després de que Vinyl hagi acabat cancel·lada, home, que com a novetat de la temporada vinent, Westworld, en principi, més li val a l'HBO que vagi bé, perquè l'HBO està necessitada d'èxits. I Westworld és, més a més, la nova producció de J.J. Abrams, que en comunió amb l'HBO, basada en un clàssic del cinema de ciència ficció. Per tant, en principi, això és or. En principi, ja veurem si s'acaba traduint. Que hauria de continuar? Mira, ja que comentàvem, doncs Vinyl jo crec que hauria d'haver continuat. És una molt bona sèrie, tenia Scorsese darrere, Mick Jagger darrere, és una llàstima que no continuï, sobretot perquè és per audiències, i això sempre és trist, no? Quan és una qüestió de qualitat, bueno, doncs mira, la sèrie no ha arribat al nivell que s'exigia, però quan és una qüestió de que no l'està seguint prou gent, doncs és una llàstima. Crec que J.J. Abrams el que fa bàsicament és aconseguir que esperem qualsevol cosa cada vegada que veiem una cosa seva. És a dir, crec que el que fa és despertar aquella cosa de a veure què passa ara, tot és possible, no? I això és una idea que ell materialitza a través d'aquesta metàfora de la caixa opaca, que està present en totes les ficcions que fa. Està present a Star Wars, està present a Lost, estava present a Fringe, està present a tot arreu. I crec que és una cosa que ell pretén que l'espectador experimenti perquè és el que a ell li agrada experimentar. És aquest record de quan érem petits i anàvem al cine, estàvem allà, les llums
s'apagaven i tot era possible, no? Això és el que intenta transmetre i crec que ho aconsegueix fer i quan se'n surt doncs funciona molt. Recomano el meu llibre, com a lectura, evidentment. És un llibre que està molt bé. Soc incapaç de respondre això, perquè és per una cosa molt senzilla, és que cada sèrie té el seu moment i etapa de la vida. Aleshores, què té de triar? Si trio una comèdia, no tots els moments de la meva vida estan per una comèdia. Si trio un drama, home, de vegades em ve de gust riure. I això és només una divisió de dos, però hi ha moltes altres coses que hi ha per mig. Et podria dir, no ho sé, per mullar-me una mica, és lleig no mullar-me, Seinfeld és probablement una de les que més vegades he vist. M'agrada molt com a comèdia i el dia que tinc un mal dia o allò que la feina no ha anat bé o el que sigui, funciona sempre.